quan érem més joves, que agafàvem un disc o una cinta i l'escoltàvem, llegíem les lletres, sabíem qui havia gravat això. Ara és un poc, la música es consumeix d'una manera molt ràpida, més ben cançons, més ben singles. Escolta, és fantàstic tot, tot és música, però cada un té les seues històries. També és de veres que és una opció que tria moltíssima gent i és que has tret endavant aquest disc amb l'opció del crowdfunding, del mecenatge. Com vas viure aquest procés? Perquè jo penso que sempre ha de donar un poc de vertigen l'enfrontar-te a aquest procés sense saber si finalment vas a poder trobar aquests suports necessaris. Com ho has viscut? Perquè jo penso que per el que ens comentaves, molta feina, ja no tan sols en la gravació. És molt dur, un procés de mecenatge. És cert que intentar rodejar-me de gent experta un poc en els mitjans de comunicació i que gestionar una miqueta això és molt dur, perquè clar, és jugar-te-la, no? És llançar, a veure quants suports tinc per a fer un disc. Andròmina és un disc que hem fet amb una gran banda, que necessitava d'un pressupost, en fi, una miqueta digne, però bueno, al final ha resultat positiu, ho hem aconseguit gràcies a 100 i pico persones que han soltat la pasta d'alguna manera per a que això funcioni. I parla'ns també perquè, com comentaves, també no tan sols Ivan, que ens està acompanyant així esta vesprada, t'has rodejat en general de molts bons músics, per anomenar-ne alguns també, a més d'Ivan, Nanu, Abraham Rivas, Òscar Briz. Com ha sigut tot aquest procés de gravació, de parlar amb la gent i fer-los que, diguem, se pujaren al barco amb tu? Ha sigut fàcil i realment és sorprenent, perquè tant Abraham Rivas com Ivan té el seu projecte Capa de Plàstic, Abraham Rivas té el seu, Onanua té el seu, Òscar té el seu, tots són autors, no? Aleshores, per a mi ha sigut molt gratificant que tota aquesta gent volguera formar part del projecte de Carles Pastor. Jo portava a seguir-los molt de temps, evidentment, he escoltat els seus discos i clar, ha sigut un plaer i molt fàcil, molt fàcil treballar amb ells. I també, no sé si ells mateixos o presenten-se, en cas que no, quina va ser la teva banda per als directes? A veure, en principi, la banda és la mateixa. Hem d'intentar. Una altra cosa és com funciona tot i les possibilitats que tenen els llocs i les sales per a contractar els músics. Ivan i jo preparem un acústic amb guitarra elèctrica i acústica, que és el que mostrarem avui. Anirem perfeccionant-lo, arribem una miqueta justes avui, però ens apetia molt estar així. Però, bueno, la idea de sempre és poder tocar-lo en banda, però és complicat, però ho intentarem. Molt bé, i també és cert que, revisant un poc la teva discografia, poesia i música sempre han estat molt units en els teus discos, amb molts poemes que has anat musicant al llarg de la teva trajectòria. Per exemple, en aquest nou disc apareix l'Hotel París Estellers. No sé, pregunta a lo millor típica, no ho sé, però el per què en este concret? A veure, jo vaig fer el Suís de Pop, un disc en el 2011, on vaig musicar a 11 poetes i poetes valencianes, quasi tots de l'Horta, una casualitat. Com Ramon Guillem o Francesc Montpó, Jaume Bert Montaner. Bé, i Estellers sempre ha sigut un poeta molt musicat, però crec que ningú li havia musicat l'Hotel París, que és un poema catàrtic, que és una cosa d'allò que dius brutal, i li hem intentat fer un blues, barrejant, diguem, el valencià Estellers amb l'americana, d'aquella història que ens conta ell, que podíem fer similar al Rubé del Percebe aquell, però una miqueta valencià. I també una altra de les grans cites que tens ja marcada en roig al calendari és aquesta gran cita del pròxim 5 de maig a Gandia. Què has preparat per a aquesta gran presentació del teu nou disc? Ens pots avançar alguna coseta? Sí, bé, aquesta presentació la tenim el dissabte que ve, estarem tota la banda, estaran tots els músics i tindrem col·laboracions especials, com la d'Òscar Briz, com Sílvia Martí, Jordi Silvestre, que són músics que m'han acompanyat un poc i allí ho vestirem un poc de gala en casa i si algú vol acostar-se, convidat està. Clar que sí. També, si te sembla, anem a anar deixant així l'entrevista. També, si vols convidar la gent, a més d'aquest concert, no sé, també tens pròximes cites o dates que ja tingues tancades i que potser ens pugues comentar. Bé, ha sigut una bogeria últimament, l'últim mes, una bogeria completa. Sí que tenim algunes cosetes, però ara és que no recorden les dates. Sé que estarem a la Casa Cantonera, per exemple, 9 de juny, crec, al Gemesí, i tenim alguna coseta més, però ara és una bogeria tot.
ja ens van convidar així, era un plaer vindre, hem accelerat un poc el procés per a poder estar així i el que vaig eixint anirem fent-ho amb molt de gust. En qualsevol cas, la proposta inicial era fer un disc redó, un disc acurat, un disc amb una banda contundent i a partir d'ahir l'escena és complicada, però bueno, tot el que vinga, benvingut siga. Pues de ben segur que serà així, si vos sembla. Moltíssimes gràcies per haver estat així esta vesprada amb nosaltres, que sabem que, com comentàveu, ho heu anat contrarrellant-se. Pues deixe que vos aneu preparant per a tocar i res, espero que tingueu moltíssima sort en aquesta presentació, en aquesta posada de llarg a Gandia. A vosaltres i només dir-vos que un 10 a l'organització estem molt a gust, intentarem fer un concert a l'altura del públic que tenim així. Moltes gràcies i de ben segur que va ser així.